I a més em sembla que és avui o demà que, ara no penseu, però és veritat, és científic això, que hi ha 5 planetes que es posen en línia. O sigui que mira, ha vingut en un moment especial. Fins al 2036 no torna a passar. O sigui que vens en un moment molt especial, eh? Sí, molt especial, per fer un concert especial, espero. Esperem que sí. Què ha sigut el que t'ha portat a fer aquest, a emprendre aquest camí en solitari? Sobretot la dissolució natural de Sopa de Cabra, no? D'alguna manera, la malaltia d'en Joan, les inquietuds d'un, d'altre, el fet de començar a viure uns lluny dels altres, fer que allò, doncs, arribés al seu final. Aleshores, jo necessito expressar-me o cantar, igual que respirar d'alguna forma, no? Explicar-me coses a mi i compartir-les amb la gent també. I això és el que he continuat fent i estic fent amb un procés. He tret un primer disc ara fa un any, Els senyals de fum, però ara ja em trobo una mica més enllà, no? En el sentit que quan estàs 16 anys en un grup, en una banda, clar, estàs treballant en una zona d'intersecció, o sigui, la zona comuna de tots, no? La zona de consens, allà on tots més o menys ens hi sentíem a gust. Però també deixes moltes coses a casa, no? Que no tenen cabuda, igual que un dels altres pugui ser guitarrista o baixista o que sigui, també ho fa, no? Després, quan acabes, és acostumar-te a integrar tot això altre que tu també ets, no? I el que tu també eres amb el grup, no? Vull dir que també forma part de tu. I en aquest procés estic ara aquí fent l'espectacle aquest que es diu Sota la pell, que és el nom d'una de les cançons del disc Senyals de fum, i és intencionat agafar aquesta cançó per donar títol al directe i a la gira, no? És com agafar la cançó més personal i intimista del disc i fer que això sigui una referència. A més, Sota la pell només hi sóc jo, i sota la teva tu. Bé, és una forma d'obrir portes cap a racons que un no ha ensenyat, no? I està anant bé, estic molt content, la resposta de la gent, hi ha una comunicació molt directa i estem molt còmodes. Arribem aquí a Solsona ja amb una dotzena de concerts des de finals de febrer i això porta que estigui rodat, no? No sé, bé, content de poder-ho portar aquí a Solsona. T'han donat un premi enderroc a la millor lletra de cançó, n'estàs orgullós? Sí, precisament per aquesta cançó que comentàvem, Sota la pell. Jo vaig entrar a la música perquè escrivia, o sigui, hi havia uns músics que es van ajuntar a Girona, les seves bandes s'havien anat separant per mil raons i necessitaven lletres per les seves cançons, i un d'ells, Josep Tió, em va parar a la Rambla de Girona un dia, em coneixia, i jo estava en una casa ocupada, amb més gent, col·laborant amb un fanzine que es feia, etcètera, no? I em va aturar, em va dir, t'agradaria provar de posar un parell de lletres amb un parell de cançons que tinc? Bueno, i em va passar una cinta i ho vaig fer ràpid, em sembla que es deia Era dolça i l'altra El boig de la ciutat. I aleshores així vaig començar escrivint, per tant, no ho sé, m'agrada, evidentment, i és com, té sentit per mi, no? perquè és amb el que m'he sentit menys impostor. Tot l'altre de la música em fascinava, però ho he anat aprenent, no? En el temps. Aleshores és com, sempre està bé que et facin un reconeixement, i sobretot amb un tema que perquè més o menys te sents còmode o sents que a vegades domines, t'hi pots arropenjar, no? Més els textos. Però cada vegada, i l'espectacle d'avui és una mostra, vull donar més importància a la paraula, sense relegar la música en un fons musical, no? però donant intensitat a això, a la relació de la paraula amb la música, sense arribar a ser estrident, no cal, no? Però que sigui molt intens i que bé, que la paraula la utilitzem molt sovint o la sentim per omplir el buit o per sentir mentides, no? A molts nivells. I intentar, doncs, donar-li la dignitat que penso que té. És això el que esperes que es trobi el públic amb Senyals de fum? Jo espero que, humilment,
la gent no surti igual que com ha entrat, no? Saps allò com que te n'oblides al cap de mitja hora d'on t'has estat, sinó que alguna cosa, per petita que sigui, es remogui o... Bé, el mateix que jo demano una bona pel·lícula quan vaig al cinema o un bon llibre quan me'l llegeixo, no? Que després d'acabar-lo alguna cosa hagi canviat en mi, com quan fas un viatge, no? I reps molts estímuls nous, i això és el que humilment espero, una mica d'emoció, no? L'experiència aquests dies és que la gent està sortint força contenta, com deia, i sorpresa, perquè és una altra, no és el Gerard del Sopa, és una altra cosa, però penso que el moll de l'os, l'essència, sempre els valors sempre són els mateixos, no? Els que et mouen a fer coses. Bé. Vols dirigir el públic per dir-los alguna cosa? Re, gent de Solsona, gràcies per d'alguna manera, ja sé que ningú m'ha obert la porta quan he arribat, però per rebre'm aquí a Solsona. Fa poc vaig tenir l'honor de ser el Matarrucs d'Honor i ara doncs torno a ser aquí, alguna cosa devem tenir en comú quan vinc tan sovint ara de cop i volta, o potser són aquests astres que s'han posat en línia. En definitiva, doncs això, gràcies per compartir aquesta nau que es diu Planeta Terra amb milers de milions de persones més, entre en un moment i en un instant de la història, entre milers de milions d'anys que té la Terra, no? És prou màgic com per estar contents i donar-vos felicitats, encara que el món sigui una mica cruel de vegades. Fins aviat, ens veiem sota la pell. Moltes gràcies. De tot, el Xavi és una gran persona, ha anat a buscar. I quan anàvem a provar, diu, hòstia, no he portat la guitarra. I de veritat, és com si vas a fer fotos i no portes la càmera, no? Demà se tens per poc el temps, digui prou. Sempre darrere un àngel, sempre lluny com la llum. És una passa, la següent salvació. Passa la vida. Naixerà un altre bastó. Som,
això és el que sóc.